Faisa, tu que tens una veu una mica baixeta, intenta... Bé, espero que se senti. M'ha dit que estava tot a punt, tot preparat. Doncs bon dia, ell és en Manel, el meu company, la Ikuko i la Faisa. Bé, a veure, primer de tot, d'on sou? D'on ets, Ikuko? Soc del Japó. I tu? Soc del Marroc. I quan fa que sou aquí? Fa 5 mesos. 5 mesos. I tu? Jo fa un any i mig. Un any i mig. I a què us dediqueu? Què feu? Jo estudio el català i castellà també. Ahora yo començo a preparar por pasar a la selectivitat. Está así. ¿Y tú, Ikuko? Yo estudiante de català i castellà i joieria. Joieria? Joieria. Molt bé, molt bé. I on vau néixer vosaltres? Al Marroc també. Jo vaig néixer al Japó. En una ciutat gran, en una ciutat petita? En una ciutat es diu Kawasaki, al costat de Tòquio. I tu? A una ciutat només Meknes. Sí? Sí, és una ciutat gran. I on viviu? Ahora yo visc a Sant Boi de Llobregat. I tu, Ikuko? Jo visc a l'avinguda Tibidabo. I amb qui viviu? Jo visc amb la meva família, el meu germà, la meva mare i el meu pare. I tu, Ikuko? Jo m'estic amb 2 noies catalanes. Amb 2 noies catalanes, tu? Molt bé. I ara digueu-me, un dia normal, què mengeu per esmorzar? En dia normal, jo no esmorzo. Tu no esmorzes, ja me'n recordo, Faisa, que tu no esmorzes. I tu, Ikuko? Jo prenc un cafè amb llet i flauta. Fruita? Fruita. Fruita. Fruita no. Però dines, no esmorzes però dines. O tampoc dines. Habitualment jo prenc el dinar amb la meva família. Jo prenc el couscous, és una plata marroquí. Sí, molt bo. O altra es només tagine. Tagine? Molt bé, molt bé. I tu? Jo dino amanida verda i entrepà i arròs. Algunes vegades arròs, sí. I Ikuko, dines més a casa o més a fora, sola, acompanyada? Normalment jo dino amb els meus amics. Bueno, tu amb la família, Faisa, ja ens has dit que dines amb la família. Molt bé, i què us agrada fer? Quan teniu temps lliure, què us agrada? Al temps lliure m'agrada pintar i xatejar amb els meus amics al Marroc, la meva família també. M'agrada mirar la televisió. Tu dibuixes molt bé, ahir a classe va fer un dibuix, vam fer un dicció pinta i va fer un dibuix fantàstic. I tu? Jo m'agrada navegar per internet i sortir amb els meus amics. Molt bé, doncs això seria la primera part. I ara farem els diàlegs. Els 2 diàlegs, d'acord? Quin feu primer? Quina és la situació?
Què diu, unitat? Unitat 3, activitat quotidianes. O sigui, és aquest que diu, us coneixeu però no sabeu quins horaris feu, pregunteu-vos quins hàbits teniu. És aquest? Esto es esta foto o no? Sí, n'hi ha un que el feu amb la foto. No, què diu? Espera, doncs... Com és un dia normal de la seva vida? De la seva vida. Prepareu... Perdó, sí, és que en tinc diversos de la unitat 3. Aquest. Com és un dia normal de la seva vida? Prepareu un diàleg per obtenir la informació de com és un dia normal en la vida d'aquesta persona i mirarem un moment la foto per al vídeo, saps? Que es vegi una mica la foto i ara ja podeu començar. Molt bé, vinga, endavant. No és nuestra, és aquesta noia. Sí, aquesta noia. No heu preparat això? Heu preparat sobre vosaltres? Sí, però... Doncs si voleu sobre vosaltres, doncs és igual, sobre vosaltres, sí, és igual. Hola. Què hi ha? Bé? Sí. En un dia normal de la teva vida, què fa habitualment? Habitualment em llevo a les 9, a les 8 de la matí i em lento la cara i les dents i després prenc un cafè amb llet i fruita. I tu? Al matí jo llevar-se a les 7:15 jo rento el cara i agafar el bus. Sí? On vas? Jo vaig a l'escola d'idiomes. Sí. Jo també. Per estudiar català. Porto a la migdia. A migdia? Després de classe torno a casa e dino alguna cosa y estudio una mica de català. ¿Y tú estudias? Sí. Normalmente. Sí. Yo retorno a la casa a las 1. A la 1. Sí, a la 1. Jo preparo per dinar amb la meva mare. Sí? Sí. I què fas? Després jo estudio una mica de català, castellà i matemàtiques perquè a mi m'agrada més. Després jo xatejar amb la meva amiga al Marroc. Parles amb tus teves amics? Sí. Per internet o per Skype? Sí. Jo a les 4 normalment vaig a l'escola de joieria i fins a les 8 de la tarda i torno a casa i descanso una mica i sopa amanida verda i cada dia. Depèn. Sí, molt bé, doncs ja està. I l'altra situació? Què diu? La unitat 1-2. Parlar de terceres persones. Com? La coneixeu, prepareu un diàleg. Sí, la coneixeu, prepareu un diàleg per obtenir la informació sobre la persona de la foto. És aquesta la de la foto. D'acord, doncs. Hola y Cucu. Hola, ¿cómo está? ¿Cómo ya? ¿Qué ya? Sí, ve, ¿y tú? Bé,
Sí, també. Tu coneixes aquesta noia? Sí, la conozco. És la nova companyana de la classe. Sí. Es diu Surika. Sí. Té 18 anys. ¿Ah, sí? Sí. Yo escucho de 14 años. No. Yo creo que es de 8 años. ¿Sí? Sí. Es más grande. ¿Sí? Ella parla hindi y urdu. Urdu. Sí. Pero no parla ni castellano. Ni català. I què li agrada? Li agrada mirar la televisió. Oh, televisió. Sí. Li agrada llegir llibre? Sí, llegir. I parlar, li agrada parlar amb les seves amiques. Normalment. Normal. Molt bé, ja està bé. Molt bé, moltes gràcies. Ja està. Sí.